Gràcies, presidenta. En primer lloc, en aquesta primera intervenció del nostre grup parlamentari, manifestar la nostra solidaritat amb el poble palestí i la nostra indignació per la massacre que està patint per part del govern israelià. Ja sé que això no és objecte d'aquesta interpel·lació, però ens semblava necessari fer-ho en aquesta primera intervenció del nostre grup parlamentari en aquest ple. Conseller, els departaments de la Generalitat estan en ple procés d'elaboració dels pressupostos de 2015. És el moment també de conèixer com s'està produint l'execució del pressupost del 2014 i entenem, conseller, que la seva responsabilitat és transversal, no només afecta el Departament d'Economia i Coneixement, sinó que en tant que elabora i gestiona el pressupost té una incidència directa sobre el conjunt de polítiques del govern, sobre salut, sobre educació, sobre ocupació i sobre protecció social. Vostè també és el responsable del que passa amb aquestes polítiques i no només, per exemple, el conseller Rigau, la consellera Rigau o el conseller Boi Ruiz. En aquesta interpel·lació li voldria plantejar dues grans qüestions que afecten al pressupost i a la política econòmica. Primer, el govern comparteix o no la idea que el principal problema que ara pateix Catalunya és el creixement de les desigualtats i una de les causes que la genera, com és l'atur. Segon, quin és el seu model de serveis públics? Amb l'excusa de la crisi, vostès estan reconfigurant el model de serveis públics català, la gestió de l'aigua o el sistema sanitari, per exemple, per afavorir la gestió privada o la seva mercantilització. Sobre la desigualtat, la diferència entre el 20% més ric i el 20% més pobre a Catalunya ha passat de 4,6 a 6,5 vegades més. Continuem tenint un índex d'atur altíssim, 840.000 persones sense feina, i Catalunya és la comunitat amb més desnonaments, el 21% de les execucions pressupostàries de tot l'Estat. És evident que hi ha un importantíssim creixement de les desigualtats i, per cert, avui tenim una nova prova de qui guanya i qui perd amb les polítiques dominants. La venda de Catalunya Banc guanya la banca, el BBVA, que ha adquirit l'entitat per 1.187 milions d'euros, i per al conjunt de la ciutadania en concret, on perdem tots 11.839 milions d'euros. Però tornant al tema de les desigualtats, creiem que reduir les desigualtats és imprescindible per defensar la democràcia, per garantir la justícia social i també per tenir una economia eficient. I no és una qüestió d'assistència social, sinó de drets socials garantits per un estat del benestar fort. Per reduir les desigualtats és necessari tres tipus de polítiques: crear ocupació, condicions de treball dignes. La reforma laboral que vostès van contribuir a aprovar, evidentment, no ha ajudat en res, sinó tot el contrari, a augmentar aquestes desigualtats. I tercer, polítiques socials redistributives. La pregunta és, els pressupostos de la Generalitat compleixen o no la funció redistributiva i de reactivació de l'economia? A parer nostre, no. A parer nostre, les seves polítiques el que fan és generar més desigualtat. En total, aquests anys s'ha produït una reducció de la despesa pública del 20% i un retrocés de la despesa per habitant a 10 anys enrere. S'han perdut, vostè ens ho pot confirmar, uns 6.000 llocs de treball en l'àmbit públic i avui el principal problema ja no està en el dèficit públic, sinó el dèficit social. Em dirà que la responsabilitat és del govern de l'Estat i és evident que el govern de l'Estat no contribueix, sinó tot el contrari, a sortir de la crisi en la millora de les finances de la Generalitat. Deslleialtats vàries, que hem tingut ocasió de debatre en aquest Parlament en moltes ocasions, i amb una distribució de l'esforç per reduir el dèficit que perjudica les comunitats autònomes. Exigim lleialtat al govern de l'Estat i també li demanem que vostès no facin als ajuntaments això que l'Estat fa amb la Generalitat i que compleixin amb els seus compromisos, com a mínim calendaritzant els pagaments, el retorn del deute als ajuntaments, que segons els ens locals ja puja al voltant de 1.000 milions d'euros. Donarem suport a totes les iniciatives polítiques i jurídiques del govern per exigir allò que és de la Generalitat i entenem que la propera reunió del president Mas amb el president del govern de l'Estat, amb Rajoy, no ha d'anar només sobre el dret a decidir, sinó en què cal exigir, què cal plantejar per garantir la sostenibilitat de les polítiques socials. En aquest sentit, li volem preguntar quines mesures polítiques i jurídiques pensa adoptar el govern perquè, per exemple, el govern de l'Estat compleixi amb la seva obligació, amb l'obligació legal de revisar el model de finançament. També li volem preguntar específicament sobre salut, a veure si vostè ens ho aclareix, perquè el conseller de Salut no ens ho aclareix massa, això. El conseller Boi Ruiz nega que hi hagi noves retallades, però s'informa, en canvi, per exemple, els treballadors de Bellvitge, que tindran una reducció addicional d'11 milions d'euros.
Exactament voldríem saber quina és la despesa desplaçada de l'ICS, segons les informacions que tenim, seria d'uns 187 milions d'euros al 2014 i del sector concertat de 350 milions addicionals més. Es demana als centres sanitaris que facin més activitat que l'any passat, amb els mateixos recursos i que a més eixuguin el dèficit generat en anys anteriors. Li volem preguntar si això és ben bé així i quina és la informació que es pot donar. I sobre les perspectives del 2015, el proper any l'objectiu de dèficit serà del 0,7%, 600 milions d'euros addicionals d'ajustament i l'objectiu, la perspectiva que hi ha és de 3.700 milions d'euros fins al 2017 fins a arribar al dèficit zero. Vostè ha reiterat que no hi haurà més retallades i que ja hem tocat os. Volem saber com ho pensen fer tenint en compte que no es poden fer més vendes patrimonials, o potser sí, i en qualsevol cas ens voldríem saber en quins àmbits, quines són les mesures que pensa adoptar. I li he de dir que no tenim massa confiança i que ens preocupa que pugui haver una pinça del govern de l'Estat amb el govern de la Generalitat. Avui hem conegut a través dels mitjans de comunicació que els governs autonòmics, a proposta del Ministeri d'Hisenda, han fet un seguit de propostes al govern de l'Estat per retallar encara més. Li volem preguntar, el govern català ha enviat propostes? Quines són les propostes que vostès han enviat? I molt clarament, conseller, vostè està d'acord, i respongui amb un sí o un no, amb les següents mesures que hi ha en aquest document que se suposa que és la recopilació de totes les mesures que han presentat les comunitats autònomes. Copagament per no assistir a una visita mèdica. Està d'acord, sí o no? Desgravació fiscal per a usuaris d'assegurament sanitari privat. Aquesta és una proposta que en el seu moment ja va fer el conseller Boi Ruiz. També volem saber si està d'acord o no. Increment del rati d'alumnes un 10% més. Una taxa hotelera per estada en hospitals. Aquesta és una proposta que li vam sentir proposar a vostè mateix, que havia d'impulsar el govern de l'Estat. Ara ja està d'acord, sí o no? Cessament dels professors interins durant el període no lectiu de l'estiu. Noves taxes judicials. Ampliació de la jornada laboral als treballadors públics a 40 hores. Això és una autèntica brutalitat i una demostració del govern de l'Estat que menteix quan diu que estem sortint de la crisi i que ara no hi haurà retallades. Avui el ministre Montoro deia que això no és cosa seva, que en qualsevol cas això és cosa de les comunitats autònomes. La pregunta és senzilla, vostès han participat en elaborar aquest document, sí o no? Vostès estan d'acord amb aquestes mesures, sí o no? La segona qüestió que volia plantejar, els serveis públics i el model de serveis públics. Per nosaltres, aprofitant la crisi i la necessitat d'ingressos, estan reconfigurant el sistema de serveis públics, mercantilitzant o passant a mans privades la gestió d'aquests serveis o mercantilitzant diferents àmbits i entenem que aquí hi ha un rerefons ideològic de model. En el moment en què es reivindica el dret a decidir, s'està perdent capacitat de decidir sobre sectors estratègics, com per exemple l'aigua. I en el moment en què treballen per construir estructures d'estat, es desmantellen o s'afebleixen estructures d'estat realment existents, com és el cas, per exemple, de l'Institut Català de la Salut. Al final, la qüestió no serà si volem més o menys sobirania, sinó sobirania sobre què. Jo li vull preguntar per la famosa partida dels 2.318 milions d'euros. Fins ara han aconseguit 266 milions d'euros de venda d'edificis i teòricament, no sé si ja han signat el conveni, quan el signaran, 800 milions d'euros per la privatització de la gestió de les depuradores de l'àrea metropolitana. La pregunta és d'on traurà els 1.252 milions d'euros fins al mes de desembre, o simplement era una qüestió de maquillatge pressupostari. Primer vostès van fer la concessió d'ATL a Acciona, que ara està als tribunals, ara la cessió de les depuradores. Quin és el següent pas, conseller? Les depuradores que estaran en el conjunt de Catalunya, en el reste del país, quin és el patrimoni públic que resta per vendre's? Per nosaltres, en definitiva, el que vostès fan és aconseguir un crèdit que pagarem tots els ciutadans de l'àrea metropolitana a través del cànon. Per tant, li vull preguntar quin és el seu model de serveis públics, amb quin grau de participació del sector privat, perquè a nivell sanitari ens estem trobant el mateix, hi ha una transferència de recursos cap a l'àmbit privat. En el sector educatiu vostès estan fent el mateix, en un temps de retallades estan mantenint els concerts a les escoles d'èlit i han retallat la sisena hora a l'escola pública però no a l'escola concertada, i aquí creiem que hi ha un determinat model de serveis públics que vostè ens agradaria que ens expliqués. Nosaltres creiem que hi ha altres alternatives diferents a aquesta gestió pressupostària que després, si de cas, en la segona part ja li detallaré. Gràcies. Gràcies, presidenta. Miri, conseller, jo no
jo no m'he quedat descansat. Un diputat té l'obligació de preguntar al govern i se suposa que el govern ha de respondre allò que li han preguntat, tot i que vostè no ha respost res del que jo li he preguntat. Vostè sí que s'ha quedat descansat, perquè bona part de la informació que ens ha donat, o l'havíem sentit dir en anteriors interpel·lacions, o a la pàgina web del Departament d'Economia, doncs la podíem trobar. Aquesta és una primera qüestió. La segona qüestió és, sembla que no li ha agradat això de la pinça. Miri, a nosaltres la pinça que ens preocupa, hi ha dues pinces que ens preocupen. Miri, la primera és que nosaltres estem escarmentats amb vostès, perquè vostès en matèria de política econòmica han tendit a pactar amb els governs de l'Estat i amb el PP. Se'n recorda de la llei d'estabilitat pressupostària, que ara té uns efectes negatius tan grans sobre les finances de la Generalitat pactada amb el govern del Partit Popular? Se'n recorda de tots els processos de mesures de desfiscalització que han acabat repercutint sobre les finances de la Generalitat en rebaixes d'impostos, especialment a les rendes més altes durant els governs de Zapatero? I sap quina altra pinça ens preocupa? Doncs ens preocupa la pinça amb Agbar. Ens preocupa la pinça amb Capio, amb Agbar per la gestió de l'aigua, amb Capio per la gestió sanitària. Aquesta és una pinça que a nosaltres ens preocupa, perquè al final és evident que hi ha una coincidència estratègica, una coincidència ideològica en el que proposen uns i altres. Miri, jo li he fet preguntes concretes i molt clares. Vostès han fet aportacions al document que avui surti publicat als mitjans de comunicació amb noves propostes de retallades? Ens ho pot dir, sí o no? Està d'acord amb que s'hagin de pagar, que hi hagi d'haver una taxa sobre les estades hospitalàries, que hi hagi d'haver copagaments sanitaris? És així de senzill. Sí o no? El govern català subscriu això? El govern català ha enviat alguna proposta? Sí o no? Vostès com arribaran als 2.318 milions d'euros? Vostès que ara et fan bandera de la transparència. No hi ha manera de saber mai que vostès ens expliquin com pensen arribar a complir amb aquesta partida pressupostària. Com ho faran? Jo diria que és molt senzill. Què passa amb la despesa desplaçada sanitària? Li he preguntat, escolta, tenim gent revoltada als hospitals, tenim treballadors sanitaris absolutament cansats i cremats després de 7 anys de crisi i després de les seves retallades. Per què no envia vostè un missatge de tranquil·litat dient, escolti, en el pressupost del 2015 intentarem revertir aquestes retallades perquè la situació econòmica està canviant? Jo crec que seria un missatge positiu. Miri, nosaltres li volem plantejar alternatives en 5 àmbits. Primer, exigir un nou model de finançament. Vostès diuen, no presentarem un nou model nosaltres, no ho liderarem, perquè estem en un moment polític diferent. D'acord, però exigeixin també per la via judicial, si cal, al govern de l'Estat que impulsi una revisió del model de finançament, perquè amb tot el que vostè ha dit en relació a la liquidació del model de finançament, estem d'acord amb vostès. Nosaltres ens hem cansat de repetir que estem al costat del govern en relació a aquesta qüestió. Ara també en exigir un canvi en el model de finançament. Fiscalitat pròpia. Vostès donen per exhaurit ja els marges fiscals d'ingressos fiscals. Vostès a la fiscalitat ja han arribat en 3 anys de retard. Van córrer molt amb les retallades i van arribar molt tard a la fiscalitat. És veritat que no tenim molt marge, però encara hi ha marge. Encara tenim marges amb una nova reforma de l'impost de successions, amb una nova reforma de l'impost de patrimoni, amb un combat efectiu contra el frau fiscal, amb una reducció dels beneficis fiscals. Nosaltres pensem que aquí no hi ha molt marge, però que hi ha marge i que enviaríem un missatge positiu a la societat de redistribució dels esforços entre les rendes més altes i les activitats més contaminants per sortir de la crisi. 3. Prioritats socials. Per combatre les desigualtats és imprescindible implementar la renda garantida de ciutadania, però un pla també per enfortir els programes que contribueixen més a l'equitat en l'àmbit social, educatiu i de la protecció social. Creiem que això és important, que aquestes partides han de créixer més del que ho farà de la previsió de creixement del PIB el 2015. Negociació amb els agents socials. Vostès tenen una enorme dificultat, jo diria, vostès no dialoguen amb els agents socials, començant pels sindicats de la funció pública de la pròpia administració. Cercar fórmules alternatives de la gestió de l'endeutament com la renegociació dels pagaments diferits i oposició a les noves retallades que ens puguen venir per part del govern de l'Estat. Escolti, ens podem sumar tots, podem expressar-nos, a la moció ho intentarem, d'acord, ens podem oposar al document que hem conegut avui del Ministeri d'Economia. I una darrera qüestió, miri, també en funció, per assolir aquest objectiu de la transparència, també els hi proposarem amb la moció recuperar l'oficina de gestió pressupostària que hi havia en aquest Parlament i que preveu el reglament del Parlament i que es va suprimir en un moment determinat. Doncs també ho plantejarem perquè els diputats i diputades puguem conèixer en detall quin és el grau d'execució pressupostària. Gràcies.